Al carrer Canuda, cantonada amb Duc, fa 3 mesos que s'hi ubica la botiga Fjord. La creadora d'aquesta marca de roba, l'empresa catalana Multitrade, ha escollit el gòtic per ubicar-hi la seva primera botiga de venda directa al públic. El seu disseny d'interior, en la línia nàutica del seu producte, l'han fet guanyadora del Premi Rosa de Plata a la millor iniciativa comercial del 2013, uns guardons que concedeix l'associació comercial Barna Centre. Aquí passa moltíssima gent, moltíssim turista, es fa conèixer la marca i llavors, bueno, no sé si és garantia o no és garantia perquè fa poc que estem oberts, no? El que és per, principalment difusió de lo que és la marca, perquè ens facin conèixer el que és la línia de la marca. L'altre premiat ha estat el Mobile World Center, guanyador en la categoria de millor botiga remodelada. Propietat de Telefònica, l'edifici es va construir l'any 1928 a l'Avinguda Portal de l'Àngel. Al llarg de gairebé 80 anys, albergava oficines i una botiga a la planta baixa. El 2013 es va reformar completament, convertint-se en el Mobile World Center, una iniciativa público-privada duta a terme entre Telefònica i la Mobile World Capital. En qüestió de 8 mesos, des que es va saber que Barcelona seria la capital del mòbil, es va començar amb un ritme frenètic i en 8 mesos aproximadament vam tenir llest tot el que veiem ara aquí. El que pretén al final és explicar al ciutadà com el món del mòbil i la tecnologia canvia les nostres vides i bueno, com que també hi ha la presència telefònica, ho hem convertit d'alguna manera també en una flagship, en una botiga estrella de Telefònica aquí a Barcelona. Els premis volen reconèixer la innovació i emprenedoria dels comerços del gòtic. L'entitat que els atorga, Barna Centre, està formada per 18 associacions de comerciants que aglutinen 25 carrers del barri.